Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. S'acaba el mes d'octubre, sembla que s'acaba la calor, i el que sí que s'acaba és la tabarra que s'ha donat amb la Comic Con de Nova York. Gràcies a tots per veure els vídeos, de veritat, i passo a ensenyar-vos les noves adquisicions d'aquest mes d'octubre. Intro i comencem. Comencem, com sempre, a la sèrie vermella de Bola de Drac Super. Un número que jo vaig dir, crec que, no sé si a Twitter o Instagram, que no passa res. S'està allargant molt aquesta història, massa per mi. Sé el final, conec el final i pensava que ja quasi seríem, però sembla que no. Queda un número només aquest any, perquè al desembre no tindrem número de la sèrie vermella, o sigui que espero que com a mínim fins a final d'any ho puguem acabar. El número 308 ja. 308 de la sèrie de Bola de Drac Super, editat per Planeta Còmic. Continuem amb el número 12 de Guardians de la Nit, editat per Norma Editorial. Ha sigut un número bastant divertit, la veritat, amb punts molt còmics i en un moment que s'ha quedat sol en Tanjiro, que ja no té els seus companys. Ha estat un número d'entrenament i que dona peu a que ara hi haurà batalla sense els seus dos amics. El número 12 de Guardians de la Nit. I el número 12 també de Chainsaw Man. Chainsaw Man tenim una introducció d'aquest nou personatge que ja hem tingut a l'anterior número, la Samitaka. Com ja sabeu, jo vaig al dia amb l'edició catalana i he divertit molt amb aquest número. Trobava molt a falta de Chainsaw Man. Ja tenia ganes d'un número, aquesta pobra noia que l'ha agafat un dimoni. I bueno, quina manera de putejar la pobra nena. Moltes ganes de veure en Denji que continua com sempre. Si vol ser que tothom conegui com a Chainsaw Man, doncs apa. No sé jo si et sabeu això. Número 12 de Chainsaw Man, editats per Norma Editorial, també. I continuem amb dos números més de My Home Hero, el número 13 i el número 14. Aquí continuem amb on ens havíem quedat que la família de la dona Antotsu resultava ser una secta i aquí està intentant sortir. A diferència de la primera etapa, ens semblaven més a menys, més detectius, més intentant com un home normal s'està convertint en algú dolent. I aquí veig que li costa. La veritat és que l'estan putejant per totes bandes, aquest home. Però el tio continua volent ser bo i no, és algo que no riu en tot. Bueno, també s'està allargant una miqueta, potser que hauríem ja de començar a veure si comença ja a enllestir-se aquesta saga. El número 13 i 14 de My Home Hero. Sembla que encara 3 números per ficar-me al dia i jo crec que abans que acabi l'any ja estaré al dia de tota la col·lecció. I entra una nova col·lecció a casa, vinga més, que no tenim lloc. L'edició en català Ranma. Tenia moltes ganes de tenir Ranma. La veritat és que potser la meva història preferida de la Rumiko Takahashi, de la Rumiko Takahashi. Bueno, aquí coneixem les primeres temporades com coneixem en Ranma, la família Saotome, en la família Tendo, la Kane, les seves germanes. Era una història que tenia ganes de tenir, que estava esperant ja des de feia molt de temps que comencés la publicació i ja per fi la tenim. En Ranma, en català. Serà una edició que em sembla que serà bimensual o trimestral, no sé. Bueno, ja està bé per espaiar una miqueta en les col·leccions. I ara comencem amb tot el que ha vingut dels Estats Units. Comencem amb un que no em vaig comprar als Estats Units, que ha estat aquest Wolverine, número 1. Aquest ja us l'havia ensenyat prèviament, aquest número a la col·lecció d'Amanecer de X, i aquesta és la versió estadounidense. Aquest em va tocar en un sorteig que va fer Mr. Freaky a Twitter. Em va fer molta il·lusió, que em va deixar escollir còmic i em va tocar aquest. Curiosament, ell me'l va enviar a Barcelona quan jo estava a Nova York, quan ell em sembla que viu a Nova York o fa els seus posts des de Nova York. Bueno, molta il·lusió, perquè tenia aquest còmic de Wolverine, que sempre està bé tenir un número original. I ara sí, coses que vaig adquirir als Estats Units. Dos jocs de Dragon Ball Cup. Us deixo aquí l'enllaç del vídeo, ja vaig fer l'unboxing. Amb dos líders, en Vegeta i en Goku. Ha canviat una miqueta el disseny de les Dragon Ball Card. I és un joc que m'agrada molt, però cada cop que jugo em sembla que m'invento la regla.
no acabo d'agafar-li el punt. Si em recomaneu alguna web, alguna pàgina o algun vídeo que m'ensenyi a jugar bé, us ho agrairia. Un joc sencer de les Dragon Ball Cards. Seguim. El número 1 de Bola de Drac en japonès. He hagut d'anar als Estats Units per comprar-me aquest número. Com alguns ja sabeu, alguns l'heu vist, tinc un vídeo fet dels mangas que vaig trobant pel món. Us el deixo aquí dalt o aquí baix, no sé, no se n'anirà. I en aquell vídeo ja comentava que em faltava aquest número 1, que per coses de la vida, quan vaig anar al Japó, no el vaig trobar. I mira, a Nova York sí que el vaig trobar i com a mínim ja puc dir que tinc els números amb més idioma. El número 1 de Bola de Drac en japonès. No és Bola de Drac, no és manga, però estan als Estats Units, vaig aprofitar i vaig fer-me amb aquests 2 llibres de la sèrie de The Office. Que coneixeu la sèrie, si l'heu vista, per mi és una de les meves sèries favorites i són llibres que aquí segurament no podria trobar i quan el vaig veure em vaig llançar de cap. Aquest potser és el llibre més gros que em llegiré mai en anglès. Aquest està fet per en Brian Baumberg i en Ben Silverman, en Kevin, és un d'ells, i aquest és The Office Best Friends. The Office Ladies tenen un podcast, la Jenna Fisher i la Angela Kinney, i aquí parlen també d'històries que els van trobar o de xerrades que fan elles a la sèrie. Ja us dic que això no és manga, no és anime, no són còmics, però és un llibre d'una de les meves sèries, de les sèries favorites. Aquests 2 llibres de The Office. I que sí que em vaig comprar va ser aquestes 2 figures d'Alta Machination Store. En Kamen Rider el vaig veure, no tenia intenció de comprar-lo, em va fer molta gràcia. Kamen Rider és veritat que és molt més senzillet, que us ensenyo les fotos i els vídeos, i en Goku Kid. Goku Kid la veritat és que m'agrada moltíssim, vale? Deixo també les fotos. En aquestes 2 figures d'Alta Machination Store, aquesta sembla ser que és exclusiva de la Machination Store de Nova York i el Kamen Rider. I potser una de les millors adquisicions, la samarreta del Dragon Ball Daima, que em van donar el panell de Bola de Drac, que fa molta il·lusió, i com sabeu, he sortejat una, si no la teniu, ara ja és massa tard, teniu temps a Instagram. I això han estat totes les adquisicions del mes d'octubre, m'ha quedat un vídeo una miqueta llarg. Si heu arribat fins aquí, doncs gràcies, i ens veiem al proper vídeo. Adéu! Adéu.